Ens trobem moltes vegades que la gent ens pregunta pel certificat Passive House. En aquest cas, sense arribar a aquest certificat Passive House, podríem arribar que és una casa molt eficient, seguint tots uns criteris passius a l'hora de projectar, amb finestres controlades, amb proteccions solars, amb els porxos, amb finestres relativament petites. Arribem a una eficiència que, per exemple, justament avui, 20 no sé quant de juliol, és el primer dia que posa l'aire condicionat i estem a 34-35 graus a fora. Digue-li com tot, tal com estem ara aquí, avui es pot dir que n'hem engegat els aires condicionats a finals de juliol i en tenim, i estan ben calculats, vull dir que la veritat és que és una sensació que s'ha de viure. Aquí, a nivell de projecte, ja es van prendre algunes decisions, primerament amb el porxo, que tota la casa en si està orientada a sud-sud-oest. Tenim el porxo que ens dona també en aquesta orientació, que a l'estiu ens ajuda una mica a parar el cop de sol i a l'hivern ens permet, amb la fondària que té, que ens entri la llum, el sol a dintre. Tenim un paviment molt continu de ceràmic, que el que ens fa és que ens doni una inèrcia a tot l'habitatge, que això també ens serveix tant estiu com hivern. Al final són 24 centímetres d'aïllament entre el sàter, l'estructura d'aïllament i el trasdosat. A nivell de climatització, com que a nivell climàtic funcionava molt bé, hi ha un parell d'esplits que els que ens donen és punt de fred o punt de calor en moments determinats i unes bones finestres amb persianes a les cares on dona més sol, podem regular-ho a l'estiu i tenim una coberta lleugerament ventilada que també ens permet parar aquest cop de sol a l'estiu i tenim un coixí tèrmic en aquest sentit. S'ha aconseguit un habitatge amb una certificació A, amb uns criteris passius sense la necessitat d'un certificat o d'un segell Passive House, que al final acaba comportant un canvi a nivell de vida, de l'estil de vida de l'usuari i moltes vegades també a nivell econòmic fer l'esforç d'arribar a aquest segell.